Ja, exacte, tu pensa com si fossis catalana, trobi pegues a tot. Pensa com si parlés l'alcaldessa, troba pegues a tot. Això no falla, Aquesta està claríssim, això. Com pensa els catalans? Troba pegues a tot. Gra el cul, sempre. Va, apuntar-nos així de gravar, com et van amagar així de gravar, Has vist? És que la meva cunyada. Ara li fotrem gastar al carrer. Ara tant que fas calor. L'efecte de portar la balena, almenys us ho anem. 1, 2, 3 i... La calor ja la fondrà, la calor ja la fondrà. Vull cap allà. Pot donar idees, Anem a poc i no anem a poc. No vull venir. Ha nascut Déu infinit, ha nascut Déu infinit. No pot ser sí. No pot ser sí, Això sembla una pregunta... No, sembla una pregunta d'un referèndum català, No pot ser sí. Que sí, sembla que fan els catalans de 15 preguntes, saps? No pot ser sí. Les omples de torrons, les omples de torrons. Ara sí que no. Pensa una rima amb ons. Fins al... És que estic a talons. Cantarà